Doncs sí, ja tenim aquí amb nosaltres en Salvador Salat, que és enginyer, assessor energètic. Tenim moltes preguntes per fer-li. Què tal, Salvador? Molt bon dia. Molt content que estiguis aquí amb nosaltres i ara et farem una sèrie de preguntes i dubtes que tenim nosaltres i molta gent, crec. Salvador, la Unió Europea s'ha fixat l'any 2050 com l'any en què hem d'estar 100% descarbonitzats. Ara, quan queden 28 anys per aquesta data, a Europa estem al voltant del 20% de l'energia que produïm ve de fonts renovables. Arribar a aquest 100% és una quimera? És realista? Com hi hem d'arribar? Jo he intentat fer en aquest llibre que acabo de publicar, he intentat fer aquest exercici, no? Perquè la primera pregunta és possible fer-ho? És a dir, podem aconseguir fer-ho? La primera cosa que hem d'entendre és que Catalunya, com totes les societats desenvolupades, és energèticament obesa. Mengem molta més energia del que ens fa falta, la mengem malament fora dels llocs on ens caldria i la mengem de la pitjor qualitat possible. De manera que si volem arribar al 2050 a una manera de ser absolutament renovable i descarbonitzada, el primer que hauríem de fer és posar-nos a dieta, i anar a la dietista i buscar quina és la nostra necessitat d'energia i, per tant, utilitzar aquella energia, només aquella energia. Consumir menys energia. Consumir-la millor, consumir-la amb el cap. És a dir, fer un consum, un ús, perquè l'energia ben bé no es consumeix, només es transforma. Per tant, fer-ne un ús racional, un ús intel·ligent, un ús conscient, no? Quan anem a comprar un vehicle, si preguntem quin és el que gasta més o menys, a més del color i a més de la forma, és un element que hem de preguntar, no? O quan volem, doncs, si ens posem a dins una habitació tancats i hem d'encendre el llum i en tenim a casa un altre que ens dona el sol i podem estar sense sol, no cal encendre aquell llum. Per tant, un ús intel·ligent. Amb això es pot arribar a reduir, pràcticament, fent un esforç possible amb la tecnologia d'avui, podríem reduir des de l'energia primària un 70%, és a dir, quedar-nos a un terç, amb energia final reduiríem un 35%. No? Llavors, una vegada hem reduït, o sigui, una vegada ja hem fet aquesta dieta i hem passat per la dietista, la segona cosa és menjar bé, no? Menjar sa i menjar de quilòmetre zero. És a dir, en energies que les tenim aquí a casa i que no generen un efecte nociu sobre el clima, que són les energies renovables. I això és possible doncs, per la quantitat d'energia que li faria falta a una Catalunya absolutament renovable, que són una mica més de 110 teravats hora, doncs això es podria fer, sí, efectivament, creixent molt en dues fonts que disposem a casa nostra, que són l'eòlica i la fotovoltaica. Un càlcul ràpid que he fet, 18.000 megawatts d'eòlica, uns 2.500 generadors, que això són 5.000 hectàrees, només, i 48.000 de fotovoltaica, que venen a ser unes 65.000 hectàrees, doncs ens donaria per tot. Aproximadament un 2% del territori només. Per tant, possible és possible. Ara falta que vulguem fer-ho, que és la part difícil. Ara parlàvem, la mitjana europea és d'un 20% de l'electricitat ve de fonts renovables, però si ens fixem en el cas de Catalunya, la situació és absolutament esfereïdora, perquè només aquí fem el 9,5%. Estem absolutament a la cua d'Europa, però també d'Espanya. Què ha passat aquí a Catalunya? Som pitjors que Malta, som els pitjors dels pitjors. O sigui, amb alguna cosa som, a dalt de tot del rànquing, doncs som els pitjors dels pitjors. Costa molt d'explicar què ha passat, no? Perquè Catalunya, precisament, a principis dels 80, que és quan va néixer, després de les crisis del petroli, va néixer aquesta necessitat els primers que van pensar, nois, això no pot seguir gaire, hem de repensar la nostra manera de fer perquè no podem consumir materials eternament, doncs vam ser els pioners. O sigui, les primeres persones que es van posar a treballar en el tema de les renovables als 80 van ser catalans i van ser gent que treballen aquí amb coneixement i amb voluntat, amb la qual cosa vam agafar una bona embranzida, no? El parc eòlic del Cap de Creus no és dels primers que es van fer? El primer de tot... El primer, de fet, és el primer del sud d'Europa, pràcticament. I aquella va ser la primera instal·lació, d'allà va sortir fins i tot una empresa de tecnologia pròpia, i el que semblava que anava molt bé, no? Perquè si som els primers ens haurien de desenvolupar, bé, doncs també vam ser els primers en fer una cosa que és una mica perillosa, i és agafar el progrés de l'energia com un greuge territorial. Aquests de Barcelona, aquests urbanistes de Barcelona que ens volen expoliar extractivament en el territori. I llavors, a principis del segle XXI, vam tenir un seguit d'infraestructures molt contestades on justament el territori es cohesionava per l'oposició a això. Hi ha un famós... El moviment antitransvasament va néixer de l'oposició a un cicle combinat que es feia a Tivissa. Curiosament, 6 mesos després se'n va fer un a 30 quilòmetres i ningú va dir res. Però és cert que aquesta dificultat d'aquesta baralla va fer que les renovables no poguessin progressar gaire. Llavors, l'any 2009 van decidir fer la pau
i van fer el que jo dic una llei plàtano. Sabeu allò de oro parece, plàtano és? Doncs una llei que deia que ara us direm com hem de desenvolupar les renovables. Llavors, quan llegies, dius, la manera de desenvolupar-les és no fer-ne. I des del 2009 a Catalunya estava prohibit. Espanya en va fer, Europa en va fer, tothom va avançar, tothom es va desenvolupar d'una manera similar, però a Catalunya no. A Catalunya teníem una omertà que deia només podem fer projectes petitets, que no eren rendibles. Llavors, el 2012 el govern del PP va dir, a més, que ja no ajudarien més a les renovables, o sigui, una altra atzagallada, Catalunya es va quedar sec. El 2018 la cosa va canviar perquè ja no calia ajudar-les. Les renovables eren tan competitives com la nuclear o com el gas natural. Per tant, res d'ajudes, lliure mercat, en lliure mercat són fins i tot millors. A Catalunya encara teníem la llei del 2009 vigent i el 2019 va haver un consens polític per trencar aquest bloqueig. Però va ser un consens no ferm perquè, malgrat que el 2019 això es va trencar, va seguir aquesta discussió del territori i es va haver de fer una esmena i ara, el 2021, finalment, tenim una legislació, la més restrictiva de tota Europa, el 70% del territori català està prohibit posar-hi renovables i en l'altre 30%, els que vulguem fer renovables hem de fer la nostra feina, hem de demostrar que les posem i no fem mal ni a la fauna, ni a la flora, ni als jaciments arqueològics, hem de fer la nostra feina. Ara sembla que és el moment, doncs, fem aquest acte de fe, a veure si és veritat. Salvador, en aquest llibre que acabes de publicar, Diccionari de la transició energètica, dius que tot i que estem a la cua pel que fa a les renovables, sí que som pioners pel que fa a l'autoconsum. Però, de moment, d'autoconsum no n'hi ha prou, només amb autoconsum. No és que no n'hi hagi prou, sinó ens fa falta tot. El repte és tan gran, és tan majúscul, que no podem desaprofitar cap oportunitat. El fet que no puguem desaprofitar cap oportunitat fa que totes són vàlides i necessàries. L'autoconsum és la més important perquè no només és una manera de fer energia renovable, sinó que és la manera d'autoconscienciar-nos. És a dir, si tenim una producció pròpia, la nostra producció és la que hem de gestionar. El problema que tenim és que l'autoconsum, pels càlculs que presento i que justifico, podria fer una sisena part de la feina. Clar, necessitem totes les altres energies renovables per aconseguir aquest 100%. Doncs, Salvador, ens queden 2 minutets d'entrevista, però ja que et tenim aquí, m'agradaria fer-te un qüestionari molt ràpid de dubtes que són molt habituals al carrer. Et sembla? Perfecte. Doncs vinga, va. Primera, puc instal·lar un carregador a l'aparcament comunitari pel cotxe elèctric? Ara i avui ja s'ha fet un canvi en el Codi Civil perquè això es pugui fer. Només cal una comunicació a la comunitat i una vegada feta la comunicació, doncs la mitjana, només amb la meitat de la comunitat ja pots tenir aquesta aprovació. Molt bé, si pot ser, respostes ràpides. Pobre Salvador. Ja l'ha fet. L'estem explotant. Quant de temps de mitjana triga una família en amortitzar la inversió de les plaques solars? Mira, això és un número molt elàstic. Ara estaríem parlant que amb els costos de l'any passat eren uns 7 anys. Amb el cost de l'energia d'avui igual ja estem als 5 anys. I si a més descomptem el que ciutats com Barcelona doncs fan que donen unes bonificacions fiscals, això podria baixar entre 3 i 5 anys. Per tant, comença a ser una solució molt atractiva. I pot un veí posar plaques solars al terrat comunitari amb l'oposició de la comunitat? Si tens l'oposició de la majoria de la comunitat, no. No cal que tots hi estiguin d'acord. O sigui, el gran canvi que s'ha aconseguit és que només amb la majoria simple és possible posar-te les plaques. Evidentment, si la majoria simple diu que no, no podràs. Però només que la majoria simple puguis, sí que pots instal·lar les teves plaques. Per compartir electricitat d'una instal·lació fotovoltaica amb un veí, cal que estiguem en el mateix edifici? Bé, de fet, el que cal és que estiguem a una distància màxima de 500 metres, que això és una gran cosa. És a dir, tu pots posar-te una instal·lació i si tens la sort de tenir molta taulada i l'has fet més gran del que et fa falta per tu, pots compartir-la amb un amic només que estigui a 500 metres teu. Llavors no cal tirar-hi un cable. Això és una cosa que es fa agafant el comptador de l'energia de la placa i diuen aquesta quantitat és per aquest senyor i aquella quantitat és per aquella senyora. I l'última. En cas de posar-me plaques solars, val la pena posar-me bateries i oblidar-me de la xarxa elèctrica? Això és el que farem tots. I ho dic en futur, perquè serà la norma. El que passa és que ara i avui, mireu, una casa de 90 metres quadrats li fan falta unes 12 plaques per fer tota la seva energia. D'acord? El que passa és que les 4 primeres plaques te la menges tota perquè quan fa el sol és l'energia que gastes. Les altres 12 l'hauries de guardar a algun lloc. Clar, amb els preus d'avui això encara no és prou competitiu, però no és competitiu perquè les bateries apenas ningú les compra. Quan això sigui una cosa estesa, tots en tindrem una casa com tenim una nevera. Salvador, estaríem estona i estona parlant amb tu, és que és tan interessant el que dius, però hem d'acabar. Anem a veure si... Tu vas néixer, on vas néixer?
Jo vaig néixer a Barcelona. A Barcelona, el 3 de novembre de 1966. Sí, senyor. A veure si es podia aprofitar energia, hipotèticament, si hi havia plaques solars, que no n'hi havia, o no. Doncs S'hagués pogut aprofitar, o no? Mira el mapa del temps perquè, atenció, veus aquesta mena de botifarra verda que ha fet? D'una forma curiosa. Curiosa, exacte. Això cadascú que pensi el que vulgui. Doncs bé, aquesta bossa d'aire fred era productor d'una gran borrasca. Vas néixer al mig d'una gran borrasca amb vents de llevant, amb Mare de temps, Déu. i tant abans com després. Déu-n'hi-do. Que ho sàpigues. Tota una energia que vol aprofitar ara per Molt bé. l'autoconsum. Perfecte. Salvador Salat, moltes gràcies per haver vingut i tant de bo vosaltres es d'acompanyar-me. compleixin amb les teves previsions. Vinga, moltes gràcies. Gràcies, Salvador. Adéu-siau.